Hola, una vegada més, benvinguts i benvingudes a les entrevistes de la cinquena beca d'estudis de l'ENS sobre relleu generacional, joventut i associacionisme cultural, on entrevistem a diferents persones expertes en la temàtica o persones que estiguin directament vinculades en el món associatiu o en el món de l'associacionisme cultural. Avui tenim el gust de comptar amb en Rossèn Closa. Ell és trabucaire, precisament és galejador del Tro de Súria des de 1975 i davanter des del 2010. També és vocal de la Federació Coordinadora de Trabucaires de Catalunya, amb responsabilitat de la veu del trabucaire. Bon dia i si vols també afegir alguna idea sobre tu per l'entrevista, doncs benvingut sigui. Molt bé, bon dia. A veure, jo soc el que tu has dit primer i sóc un dels 43 trabucaires del Tro Gros de Súria. També sóc el capdavanter, o sigui, el que va davant dels galejadors. Jo indico més o menys el que s'ha de fer i la manera que jo qui poso ordre a les galejades. La meva relació amb la temàtica va lligada a l'associació i els joves. Penseu que convivim en diversos casos de 3 generacions a la mateixa associació. O sigui, el pare, el fill i el net. Estic parlant això, el que va lligat només amb els galejadors. Amb els restos de la colla és més assidu encara. El Tro Gros heu de comptar que som una associació d'unes 120 persones aproximadament. Les edats van des dels mesos de naixement fins als 85 anys. És un ventall molt gros de gent. D'aquesta gent, des d'això, els 43 galejadors, per exemple, o sigui, no es pot ser galejador abans de 18 anys. L'assumpte dels permisos d'arma. Dels 43 galejadors, uns 15 són menors de 30 anys. I la resta anem fins als 85. Actualment, ara el més gran és de 80 anys. N'hi ha 2 de 80 anys. Del resto de la colla, o sigui, d'unes 80 persones que formem el Tro Gros, són balladors, ball de cascavells, ball de joves i cantaires. De tots aquests 80, que comptem que més o menys uns 40 estan per sota els 30 anys. Entre canalla i joves, és així, més o menys és el 80. O sigui que en aquesta associació hi ha un ventall molt gran de joves i grans. La relació que tenim més o menys és aquesta. Perfecte, doncs gràcies per aquesta introducció, per tenir també en ment quina relació tens tu també en el món associatiu i sobretot amb la joventut. Llavors, si no t'importa, comencem amb l'entrevista, amb una pregunta molt genèrica, i és com veus tu la joventut actual amb la participació, amb la participació cultural, però també més enllà amb la participació social i cap a la societat, també participació política. Creus que ha canviat en els últims anys? Creus que el jovent d'avui en dia participa de forma diferent que era de fa uns anys? A veure, la joventut actual jo la veig bé, vull dir que no és que la vegi ni més malament ni bé, jo la veig bé. Participa en el que són els actes propis de les entitats, o sigui, si és o ballar, o tirar, o galejar, participen. Més o menys, però participen. En alguns moments, potser el que no fan tant és participar directament en l'organització de les associacions. També us he de dir que, per exemple, si parlem de la meva associació, som una associació de molts anys i molt antiga. Abans, antigament, fins a l'any 1975, només se sortia el dissabte i el diumenge de Pasqua, exclusivament aquests 2 dies.
i per caramelles, vull dir que es feien caramelles, es cantava, es ballava el ball de cascavells i es galejava. A Súria les caramelles estan molt arrelades. Per les caramelles que se'n solen sortir entre el poble, que és de 6.000 habitants, entre uns 900.000 persones cantant i ballant pels carrers. Clar, és una part molt important dels joves que hi participen. Per caramelles, perquè és una cosa molt arrelada, hi ha tot un muntatge de Pasqua que dura pràcticament tota la setmana, amb concerts, coses que es fan. Què passa? Al resto de les festes de l'any la participació de joves ja no és tan important, és mínima, diguéssim. O sigui que jo crec que si el jovent es motiva, participa. Però ha de ser motivada per ells mateixos. Vull dir, la gent gran és molt difícil d'arribar a motivar molt a un gruix important de joves. I creus que aquesta participació ha canviat en els últims anys? Veus que hi ha una forma de participar més activa o menys activa, si hi ha hagut algun canvi? A veure, amb el que és, diguéssim, estrictament la participació de Pasqua, any darrere any puja. Ara, a veure, hem de reconèixer avui que el jovent té moltes diversions. Els últims anys s'ha notat aquest canvi de participar en aquestes festes així, diguéssim, de caramelles i potser notant-ne molt de més. Potser jo crec que el que falta és que hi hagi davant de les entitats gent jove. Clar, vull dir, jo crec que les entitats que més o menys hi ha gent jove surten motivats d'una altra manera i tenen més participació de joves. I dones, principalment també el que falten tant joves com dones que estiguin davant de les entitats. Per la seva proximitat i perquè tenen una altra visió i és així. Vull dir que jo és d'aquesta manera. T'agafo aquesta resposta, però després entrarem també a veure potser el per què fa falta aquesta... O sigui, el per què hi ha aquesta mancança, ho preguntarem després. Ara m'agradaria saber què penses de la salut actual de l'associacionisme. Creus que té una bona salut l'associacionisme tant a Súria, però també a nivell català? Com ho compares? Com ho veus amb el passat o amb el futur? Sí. Jo crec que les associacions tenen bona salut perquè, de moment, es mantenen moltes associacions antigues i moltes de noves, diguéssim. Però jo el que trobo és que, per exemple, tot i tinguent vida, al davant de les associacions hi ha gent excessivament gran. Clar, després es troba a faltar també moltes dones i es troben a faltar joves, principalment gent de 25 a 50 anys, perquè després els més grans es puguin anar retirant. Que portin una altra visió actual. La salut és acceptable i en quant es mantenen les associacions. Però jo crec que el que és urgent és el relleu generacional. Llavors, què penses tu? Quina mancança hi ha en les entitats per no tenir aquest relleu? Què penses que no s'ha fet o s'ha fet excessivament per arribar en el moment actual? A veure, hi ha associacions o federacions que ho tenen molt fotut, com poden ser, diguéssim, sardanistes. Diguéssim, el camp aquest dels sardanistes segueix, i poder els esbars també. Vull dir que els de la meva edat han vist passada d'haver-hi molts concursos comarcals i locals i moltes ballades de sardanes amb gent jove, s'ha passat a no haver-hi ni concursos ni poques sardanes, les poques que veus que, per exemple, són grans. Són de gent gran que ballen, del jovent pràcticament estan. Els esbars s'aguanten també per
sí que hi ha poder més gent implicada jove, però tot i així davant hi ha gent molt gran perquè el jove no s'implica. Mantenir al davant gent gran, bueno, mantenir. Si mantenen perquè no hi ha gent jove. Però haver-hi davant de les associacions gent gran repercuteix a les bases de les associacions. O sigui que l'associació que funciona, que hi entren canalla que són petits i van pujant a l'associació, es van mantenint i van fent les activitats. Però arriba un punt que el jovent, quan veu com una associació hi ha gent gran, té reparo i no hi entra, perquè hi ha massa diferència de criteris de veure les coses. I, o sigui, quines serien les causes que provoquen que no hi hagi gent jove que vulgui agafar rols dintre les juntes? Com ho veus tu? És que per exemple, hi ha falta de motivació per part de la gent jove, hi ha falta de recursos per part de les entitats, quins creus, o altres causes, Jo crec que el problema potser més important és que no hi hagi tant relleu, és que bona part de la gent gran potser ens aferrem massa al poder, diguéssim, de l'associació. La seguir davant perquè estan molts anys i fins de certa manera potser tu fas teu propi. Clar, després, vull dir, al moment que entra una persona jove o relativament jove amb unes altres idees, xoquen una mica amb les dels més grans. Vull dir, jo crec que un dels problemes és això. A part de que la gent jove tampoc necessita tant per divertir-se estar en una associació. Vull dir, té moltes maneres de gaudir de la vida que no és només les associacions. Però el problema jo crec que és una mica que la gent gran no sap donar prou el relleu a la gent jove, apoyar-lo de què faci, que es poden equivocar, sí, també ens equivoquem els grans. Això dels equívocs és relatiu. Jo crec que en part és això, vull dir que potser el gran s'aferra molt al fer-se seva l'entitat i el jove no vol lluitar contra un de gran perquè la diferència d'edat és difícil d'entendre's. I veient aquestes causes, quins podrien ser, quines opcions hi hauria per poder combatre aquestes causes i poder facilitar llavors l'accés a aquesta participació més juvenil o participació d'altre tipus de gent a les juntes? Què creus que s'hauria de fer? Si tinguéssim la vareta màgica, què hi demanaríem? Jo crec que, a veure, en part, vull dir, tindria de ser, jo crec que hi tindria d'haver més voluntat de la gent gran a donar relleu al jove. Vull dir, ja sabem que en una entitat difícilment hi entrarà un gruix molt important de gent jove de cop i volta. Però vull dir, si n'hi ha uns que s'hi volen acostar, és posar-los fàcil, ajudar-los amb el que es pugui. Jo crec que tindria de ser així. I el que sí que es tindria de fer, i tant és lluitant per la gent gran, el meu punt de vista és de també lluitar perquè la part de les dones hi siguin més visibles i més presents. Avui en dia la visió de les dones dintre de les entitats es veu i és molt important. A veure, jo, per exemple, en la meva entitat ho hem vist, vull dir, vam passar d'unes juntes de gent molt gran amb juntes de gent molt gran, molt jove, mantenint-se'n uns quants de grans a dintre. Però, per exemple, la presidenta, la secretària, que són dues noies, el tresorer, són gent jove, són de per allà als 30 i pico, 40 anys. L'entitat veiem que funciona d'una altra manera dins amb els joves. Vull dir, si tu vols, potser al moment que sortim per Pasqua o moure 120 persones,
Potser hi ha una mica un nucli, diguéssim, la gent gran aquí i els joves no apartats, però vull dir, fan el seu rotllo, no, diguéssim, però es conviu bé i hi ha una altra alegria en les entitats que no hi havia quan estaven portades per gent més gran. Jo crec que una mica és això, ajudar-los al relleu. Llavors, amb altres entrevistes també ha sortit, no? Una cosa és, una de les entrevistades va dir el dol associatiu, no? Que com has dit tu, que hi ha com una relació entre l'entitat i la persona molt gran, també facilitar i reconèixer l'esforç d'aquesta persona, no? Per la seva sortida i facilitar el relleu per noves persones. Això també, tu ho has dit abans, no? Que implica també un rol de poder, no? De que al final, si una persona porta molts anys, s'identifica amb aquest rol de poder i a vegades no deixa entrar. Creus que existeix realment aquest rol de poder amb les entitats i com es podria combatre aquest rol? Jo crec que sí que hi és aquest rol dintre les entitats culturals. Es noten, Vull dir, i es veu, Vull dir que això no ens tindríem d'enganyar, que potser és una de les pegues que hi ha, que ens volem enganyar, que no hi ha el rol aquesta de gent gran i que la gent gran hi és perquè no hi ha relleu. Jo crec que la gent gran tindrien de ser més conscients de la situació de les associacions i facilitar més el canvi de poder, diguéssim, amb gent jove. No ho sé, els rols hi és, això en gent gran, el que digui que no és perquè ho veu diferent, però es nota d'una hora lluny que la gent gran fa una pinya i fa un nucli que és difícil de penetrar amb ells. Fins no hi ha la gent més jove, sinó els poder no tan joves també es costa de coordinar. Vull dir, això és així. La gent jove fan pinya o no fan pinya entre ells. El lògic és que també es fessin pinya entre ells. Però potser tenen una altra mena de funcionar. Tenen una empenta més forta. Després tenen un nucli que dominen tothom, el jovent domina les xarxes. Tenen uns altres medis de comunicar-se. Vull dir, no tot és fer moltes reunions ni passar moltes hores a les associacions. Es poden comunicar perfectament sense ser dintre, diguéssim, els locals de les associacions. Això també és un avantatge per ells i és una pega pel gran que això no ho entén. Una mica és això. I després jo crec que total té de ser, i no hi ha altra forma. Jo crec que el gran donar facilitats als joves, ajudar-los amb el que puguin i donar-los temps, no hi ha res més. Jo crec que és així. No hi ha una fórmula exacta, perquè cada entitat funciona d'una manera i la problemàtica és diferent. És com la problemàtica de les administracions. Ho estan complicant amb tots els processos de permisos, de papers. Ho estan complicant tot, molt. Necessites molta paperassa. Per exemple, nosaltres per fer una actuació dels trabucaires hem de presentar 14 o 15 papers. Això és impensable. Vull dir, això és complicar-se. Després què passa? Les associacions que són grans, això ho donen amb una assessoria pagant o és que es van encongint fins que diuen però pleguem perquè això ja estan tips de posar-hi cèntims. Jo crec que les administracions tindrien de facilitar la vida de les associacions, a més d'incentivar-les i ajudar-les econòmicament. Avui mantenir una associació no és impossible, però sí que és molt difícil. Perfecte, mira, perquè la següent pregunta anava cap aquí, no? Cap a quins deures tenim. Hem parlat també molt de les associacions, però quins deures també els donaríem a les entitats públiques, a les administracions. Si els hi poguéssim donar uns deures, què els hi demanaríem?
i què els demanem també a la gent jove, no? Quins deures els hi ficaríem a les persones joves? Mira, jo a les persones joves els deures que els hi posaria fora que tinguessin clar de la manera que ells volen l'associació. Exigir-los serietat i en el cas de que, per exemple, es veguin ells que s'estan saturant o demanar ajuda amb data jovent, us donar pas directament amb dates joves. Però jo crec que hi ha jovent que és prou conscient i prou responsable per portar les associacions. El que passa, el que és això, ja dic, és que ells veguin un camí verdader, que se'ls obren les portes per poder ells portar l'associació. No que sigui allò, la porta mig oberta, entreu, però encara hi som. No sé si m'explico. Amb mitges tintes no. Jo crec que el jovent el que vol és dir, oita, què voleu, que ens en cuidem? Sí, doncs vinga, aquí som, però donar-nos facilitats. Vull dir, de la manera que està l'associació, sense enganys, o sigui, un canvi net. Jo crec que no hi ha res més. Hi ha gent jove més preparada que no pas nosaltres a la nostra edat. Vull dir que ara l'administració, sí, això és el que dic jo, vull dir, tindria d'haver més intercanvi, més directe amb l'administració i facilitar la vida de les associacions, cosa que no estan fent. Facilitar la vida de les associacions, ja has ficat diversos exemples, has dit eliminar paperassa, no? Podria ser una facilitació. L'altra seria poder donar una mica més de recursos econòmics. Creus que podríem fer alguna cosa més per facilitar la vida de les entitats i sobretot també el relleu? Sí, a veure, si l'administració fos prou valenta i apugés prou la cultura, no solament amb els grans muntatges de grans empreses que hi han de ser, però que es diguéssim la cultura d'associació, de vida de carrer, ens falta apoyo, ens falten sortides, falten totes aquestes coses. Per exemple, abans s'havia vist, i ara en alguns llocs també, per exemple, per les festes majors, uns grans cercaviles. Això pràcticament ha desaparegut bastant. Per què? És que aquelles associacions surten a divertir-se, sí, però també tenen unes despeses o en vestuaris o en desplaçaments, amb assajos, pagar locals de lloguer, hi ha moltes coses. Clar, després això, per arribar-hi, les administracions amb una subvenció per tot això et demanen molt. Que presentis molts papers, clar, no tens per presentar tant. Per què? Perquè, per exemple, moltes associacions, per exemple, som, el cas nostre, sí, som trabucaires. Ser trabucaire potser val 1.000 euros avui al dia. Però, clar, ens ho paguem nosaltres. Clar, després l'associació en si no té què presentar per subvencions. Clar, després vull dir, l'assumpte de pobre és supercara. Vull dir, no et donen cap solució perquè tu puguis anar més bé. Vull dir, són aquestes coses, no són grans quantitats de cèntims que hem de repartir. És ajudes molt significatives i molt particulars. Això, si no pots parlar-ne directament amb una administració, difícilment t'ho donarà. I sempre s'acaba amb el mateix. Demaneu subvenció, demaneu això, demaneu allò, presenta. I no s'acaba mai. Vull dir que no. És difícil intervenir-hi. Doncs jo també, escoltant-te, tinc com una última pregunta a fer-te i és, donada que la teva entitat té la meitat de persones joves, la meitat de les persones que hi participen són joves, no? I que has dit que hi ha hagut un relleu important també a la Junta que ara facilita que feu més activitats i que estigui com més viva l'entitat. Quins consells donaries de bones pràctiques que heu realitzat vosaltres que poguessin copiar o assimilar-se a d'altres entitats? Mira, la nostra entitat, els que érem a davant, al final va arribar a un punt que vam optar que vull dir, l'entitat estava
diguéssim, saturada que no adelantava, diguéssim, potser prou. I vam decidir entre tots donar responsabilitat i ajudar a fer el canvi generacional bé i net. Vull dir que no, sense engany, vull dir, tal. El vam ajudar i inclús dintre la Junta actual som uns quants que som grans, vull dir que no és això. Els ajudem, però ja et dic, va ser, diguéssim, ja els 3 càrrecs importants d'una associació són gent jove. Els grans fent, els ajudem amb el que podem, amb coses que, per exemple, ells treballen, per exemple, en una reunió d'Ajuntament que hi podem anar nosaltres, doncs no hi van ells i anem nosaltres, aquestes coses així, però vull dir, diguéssim, el pes, els hi vam donar tota la confiança en ells. I creiem que la vam encertar. I creure això que t'he dit al principi, que ningú és perfecte, que tothom pot tenir fallos i en un moment donat no són ni fallos dels grans ni dels joves. L'entitat no ha anat bé perquè ha tingut una entroncada pel que sigui i ja està, no hi ha més importants. I també hem de comptar que sempre totes les entitats tenen una puja, una baixada, una pujada, vull dir, a veure, no sempre tot és anar pujant, no, anant bé ja hi és això. I després el que sí que també vam creure i s'ha lograt bastant és la importància de les dones a dintre les associacions, però dintre, diguéssim, les juntes, ja que diguéssim que tinguin càrrecs, que tinguin veu, que donin la seva visió. I ja et dic, nosaltres hi vam posar la presidenta i la tresorera i jo crec que les vam encertar. I ja et dic, és això, vull dir, és confiar-hi cegament i donar-los el marge de confiança possible. Vull dir que si ells se sentin respaldats els joves és el principal. Perfecte, m'ha agradat aquesta col·laboració que deies, de que tothom porta el granet de sorra que pot i si un pot anar pel matí, doncs hi va pel matí i si l'altre té fills... Sí, a veure, és això que et deia, nosaltres hem arribat al punt que, per exemple, els 4 o 6, més grans que som a dintre la Junta, doncs no ens hem d'enganyar, estem jubilats. El jovent, primera, que són joves, també tenen canalla, també tenen una altra vida d'això. Però, esclar, després anar, per exemple, en certes reunions o anar a entrevistar-se amb algú o fer una gestió que tinguis d'anar personalment, ens és més fàcil aquestes feines fer-los nosaltres que no pas que ells a correcuita, que s'hi pleguen a les 7 del vespre tinguin de convocar reunions a les 8 del vespre perquè hi puguin ser... No, a veure, l'associació no ha de malmetre la vida familiar. Vull dir, l'associació és complementar la vida familiar, però ajudar amb el que es pugui als grans amb això. Però vull dir que els joves han de tenir la seva vida, han de poder disfrutar, poder anar a concerts, poder anar a ballar, poder anar cap de setmana per allà. Això la vida aquesta l'associació no li ha de mancar. Vull dir, és aquest complement que moltes associacions creiem que no han sabut trobar. Molt bé, doncs jo amb aquest missatge que acabes de donar, que és com tan sa, jo he acabat les meves preguntes. Vols afegir alguna cosa més a l'entrevista que creguis que no he preguntat o no has dit i creus que és important escoltar? Sí, mira, jo, com has dit al principi, soc de la coordinadora de trabucaires de Catalunya. Van venir, hi va haver un canvi generacional bastant important per edat i per tot. O sigui, era una coordinadora que pràcticament des que es va formar fa uns 30 o 40 anys hi havia la mateixa junta i el mateix president. La cosa funcionava com es funcionava molts anys enrere i avui al dia això ja no era viable. Es van fer unes eleccions i es va
va guanyar la junta que hi ha ara actualment. És una junta que, no sé, potser ara hi ha poder 8 o 9 que són de menys de 35 anys. I els altres pràcticament són de mitja edat i algun que són més grans. El canvi que s'està notant és molt important. I és per això, perquè vull dir, la gent jove té una altra mena de fer, se'ls va donar confiança i se'ls té confiança i estan movent coses que en principi els trabucaires mai ens havíem imaginat que arribarien a aquest tema. I s'estan portant i fa un any i mig que hi ha aquesta junta. Vull dir que la meva experiència amb dues associacions, diguéssim, és positiva donant relleu a gent jove. Pots donar algun exemple que se't vingui pel cap d'aquest canvi que hi ha hagut? Alguna activitat o alguna cosa que no es feia abans i s'ha donat gràcies a aquest canvi generacional? A veure, amb el que és, diguéssim, la coordinadora de trabucaires, sí que, bueno, per exemple, posem pel cas, vull dir, cada any es fa una trobada nacional de trabucaires, en general. Portàvem 2 anys que no es podia fer pel Covid, és normal. Aquest any es va creure que s'hi tenia de posar solució perquè el desànim corria per dintre les colles i per tot arreu. Es va plantejar fer una trobada nacional, però ja que no podia ser presencial, es va fer virtual. Què vol dir? Que en lloc de reunir-nos a tots els 400 trabucaires o 500 en un poble, cada colla de trabucaires ho va fer al seu poble. El dia 10 d'octubre, a les 12 de migdia, totes les colles van disparar, es van gravar amb vídeos d'1 minut o menys, i després es van enviar a la coordinadora i ells van fer el muntatge i han fet un vídeo que es veuen totes les colles disparant. Això és una altra aire que hi ha hagut un revulsiu fort dintre les colles. Per què? Perquè això no era imaginable abans, ni el temps acompanyava per fer-ho. Però vull dir, es veuen aquests canvis generacionals. Això un de grans no ho haurien proposat mai. I quan ho van proposar, potser ens van posar a riure. Però reconeixem que ha sigut un gran èxit i un gran què. Això, per exemple, és una de les coses que hi ha hagut. Perfecte. Sí, encantat d'escoltar aquest exemple. És molt il·lustrador. Potser és l'exemple poder més recent i potser més significatiu. Vull dir que quasi bé dius, hosti, com pot ser això, fer una trobada de trabucaires i fer-la virtual amb una trentena de pobles, perquè sí que hi va haver colles que pròximes es van ajuntar en un poble. Però vull dir, ja el fet de participar, sortir, disparar 3, 10 tiros, els que siguin, això era el de menys, és molt important aquest canvi de visió que té una junta. I és perquè hi ha gent jove i se'ls va donar la confiança de fer-ho. Va sortir molt bé? Sí. No podia haver sortit poder més malament? Poder sí. Si no ho proves no ho saps. I tant. Doncs res. Jo només ressaltaria això, confiança en la gent jove i en les dones. Doncs per mi acabem amb aquest missatge tan esperançador i tan verídic. Moltes gràcies per l'entrevista d'avui, Roser Enclosa, per compartir aquesta estona amb nosaltres i agrair també la confiança de l'ENS i recordar que aquest vídeo va lligat a la 5a beca d'estudis sobre relleu generacional, joventut i associacionisme cultural. Moltes gràcies i ens veiem pel món associatiu. Gràcies a tu per donar-nos la confiança de seguir aquí. Moltes gràcies.